Com a Associació Catalana de Municipis participem en aquestes primeres compareixences a la Comissió d'Estudi de Reconstrucció i Reactivació Social i Econòmica que ha constituït el Parlament de Catalunya. I ho fem reconeixent l'enorme tasca que han fet els 947 alcaldes i alcaldesses de Catalunya durant tota aquesta crisi sanitària que encara estem amortiguant en aquests moments. I ho hem fet explicant, reconeixent la tasca dels nostres electes locals, però també explicant que necessitem dotar-nos dels recursos necessaris per tal de poder ser eficients i compromesos amb la nostra conciutadania. Per això hem demanat als grups parlamentaris i demanem als grups parlamentaris que abanderin aquesta necessitat de poder mobilitzar els romanents de tesoreria derivats de la bona gestió dels recursos municipals durant els últims 7 anys que haurien de permetre i que han de permetre destinar-los a mesures de reactivació socioeconòmica dels propis municipis. I a la vegada també reclamem a través dels grups parlamentaris aquesta dotació d'un fons de cooperació local extraordinari que tenim en bona predisposició des de la Conselleria de Presidència per tal de dotar-lo a reactivar també amb una dotació extraordinària als nostres municipis. I per l'altra banda, també els hem fet avinent i els fem avinent als grups parlamentaris la necessitat de compensar dintre dels fons estructurals que puguin arribar al nostre país les diferents sobrecostos que han tingut que assumir els ajuntaments amb les diferents mesures de desconfinament que hem tingut, amb temes diferents, llars d'infants, instal·lacions esportives, casals d'estiu, diferents temàtiques que a hores d'ara els ajuntaments han tingut que absorbir. En qualsevol cas, des del municipalisme català, sempre al costat dels ajuntaments del país per reclamar allò que és necessari, que és estar al costat de la ciutadania amb els recursos necessaris per donar una resposta eficient a les seves mancances.